són operacions: ampliar, reduir o invertir. Per ampliar hi ha que pujar la nota de dalt una octava o la nota de baix una octava per baix i sempre serà la mateixa classificació. Per exemple, si és una tercera major, pujarem de do a mi, pujarem el mi una octava i ens quedarà una dècima major. I com és major, té que quedar-se igual. Quan reduïm, ara hem agafat l'exemple de mi agut i do, tenim o que baixar el mi o pujar el do, perquè ens queda una tercera major. Per a invertir, en aquest cas hem agafat el do i el mi, tenim que pujar la nota de baix o baixar la nota de dalt. El resultat ens donarà una sexta. Si el primer interval era augmentat, passarà a ser disminuït, i si era disminuït, passarà a ser augmentat. Si era major, passarà a ser menor, i si era menor, passarà a ser major. Si era justa, tornarà a ser justa. Sempre la suma de l'interval i el resultat serà 9.